es té tendència a pensar que ho fa perquè vol, que ens enganya perquè vol, i ens costa llavors fugir de la confrontació. Des de la crítica moralista, l'únic que aconseguim és que aquesta persona es tanqui més, se senti més culpable, s'angoixi més, es drogui més, i entrem en un cercle viciós que no serveix de res. La família, quan és més útil, és quan pot mantenir els lligams amb el pacient, quan pot parlar obertament, sense actituds crítiques del tema, i el millor consell que se li pot donar és que s'esforci per evitar la confrontació i per bastir ponts perquè ajudin a l'addicte a poder entrar en contacte amb especialistes per discutir constructivament el que està passant.